Ja hem començat, Tor? Val. No, m'anava a posar una mica de repel·lent de mosquits, això per aguantar el dia, també una mica de protecció solar. Queden moltes hores de concert al Canet Rock i la veritat que esperarem fins que surti el sol. Així que res, donem per començat el Canet Rock 2015. El teu cor és un tambor, batega fort, sé que mai no tindràs por, perquè avui la vida esclata en el teu nom. Aixeca el vol, el teu crit encén el tro, i la teva flama eclipsa el sol. Com va la gira Big Bang? Molt bé. Sí, estem flipant, cada cop vam més gent als concerts i ja ens pensàvem que l'any passat seria insuperable i no sé, ens està desbordant a cada concert i estem super feliços. On està el límit? No sé, no hi ha límit, però bueno, el límit està, no sé, tampoc és plan... De fet, a nosaltres ens és igual si venen 2 persones com 50, perquè... o 5.000. El que volem és que la gent que vingui s'ho passi bé, tio. I de moment està passant, la gent surt supercontenta dels concerts i és el que importa. Ets molt de festivals o el Canet Rock té alguna cosa especial? Doncs no soc gaire de festivals, però l'any passat moltes amigues van venir al Canet Rock i aquest any me'n van proposar a mi d'anar i vaig dir, hòstia, doncs m'apunto i em mola molt l'ambient que hi ha. Hòstia, està molt guai. Quan vas decidir que venies? Hòstia, ara m'ho pots dubtar, però jo diria que fa unes 3 setmanetes, una cosa així, sí. Quin és l'objectiu de la nit? Hòstia, De la jornada del Canet Rock? passar-me la conya. Amb qui vens? Els enfocarem. Amb tota aquesta gent, veus? Vestits de hawaians, grandiós! Quin és el grup que espereu amb més impaciència aquesta nit? Els Amics de les Arts. Charango. Catarres, Charango... Veniu ben indumentades, veig, no? Quin és el look que heu triat per aquesta jornada de Canet Rock? Pantalons curts per no passar calor i bueno, el barret que ens l'hem comprat aquí. Què espereu d'aquest Canet? Regar-la molt. No, la música. Els grups que hi ha. Els grups. Quin és el vostre grup preferit? Catarres. A nosaltres ens agrada molt pel tipus d'espectacle que fan, tant la pegatina... Estic acompanyada amb en Rubén de la Pegatina. Tocareu després dels Catarres, eh? Tocarem després dels Catarres, crec que hi ha mitja hora, 40 minuts de retras, però bueno, contents d'estar aquí per primera vegada, segona vegada que es fa el festival després d'aquella etapa daurada, no? Sí, però molt contents, no? Està ple de gent i amb moltes ganes. Ya no ardería en la barricada, porque tu sangre no da para andadas. Y lloré tanto que me vacié. Y lloré tanto que me vacié. Heridas de guerra, de una noche perfecta, y tengo heridas de guerra que no saben quién soy. Com és que torneu a tocar al final del concert? La gent que us vol veure haurà d'aguantar fins que surti el sol, no? Doncs jo crec que és una mica perquè l'any passat va coincidir que vam tocar amb la sortida del sol. Va ser un moment molt maco perquè la gent estava a tope, tot i el cansament, i tenim ganes també de tornar a recordar aquell moment.